Amb tan sols acostar un dispositiu mòbil a l'aparador de 70 establiments del gòtic, el vianant se n'adonarà que passeja per uns carrers amb una llarga història. A través de la tecnologia QR, els comerciants volen posar en valor el passat, però alhora el present del barri. El paseante puede leer un clip de la historia que se cuenta y también tiene la opción de ver la historia del comercio. Allí tiene a disposición fotografías que hablan sobre el comercio, los productos que sirven, los horarios. La col·laboració amb el Museu d'Història de Barcelona i la intensa investigació per desgranar la història de cada racó del call jueu els ha portat a descobrir que l'activitat comercial era molt més viva del que es creia. En aquest tros del carrer d'aquí és on se situaven un dels alfòndecs que hi havia al call, que n'eren dos, que eren els llocs on els comerciants tenien la disposició de poder-se hostatjar i deixar les mercaderies. És rellevant pel fet de que en una comunitat tan relativament petita com és en un espai com és el Call hi haguessin dos d'aquests importants magatzems medievals. D'aquesta manera es pot fer un viatge al passat perquè, tot i que l'arquitectura ha canviat al llarg dels segles, els traçats d'alguns dels carrers són els mateixos des de fa milers d'anys. Ensenyar la història del carrer, que és molt àmplia i que la majoria dels barcelonins desconeixem. Quan estem transitant per al carrer Llibreteria, estem transitant per al mateix lloc que fa 2.030 anys estaven transitant els romans. Aquesta iniciativa és fruit de la voluntat dels comerciants que volen reivindicar la singularitat de l'espai a través de la seva història. Ens ajudarà en el sentit de que farà que Barcelona sàpiga que a la zona nostra no hi ha perill, que es pot baixar, que està tot arreglat, està net, hi ha seguretat i hi ha moltes botigues molt maques i molt boniques per visitar. Que doncs, tota aquesta història es plasmi a través dels comerços doncs, és una bona fusió i és una bona manera d'apostar per la qualitat, la història i la contemporaneïtat també, és a dir, amb el comerç actual dels temps d'avui. La ruta QR Gòtic també es pot consultar des de casa en un portal web on la informació és més extensa i on es poden filtrar els punts d'interès per època històrica o sector comercial.